Pues vaig a... Sí, vaig a mirar... Què cony acaba de passar? Un anunci, tio. És un anunci automàtic, perquè he començat el stream. Costa el paro, que després em lio amb el volum. Vaig a mirar què jugar. Vull jugar a algú que no tingui cofre. Jugaria a Ari, però no sé jugar. Tampoc es necessitava moltes. Pues de pinta que em pillaré Lux, que no tinc cofre amb ella. Ei, Joe. Tu, comencem ja o què? Un moment que miro que vagi tot bé. Tu, cabrón, en la cadira, tio, escolta un puny. Ah, vale. Joder, puta. No, que ara m'estic casant també, hombre. Ja està, ja està. No m'estic casant també, hombre. Ja està, ja està. Bueno, no s'escolta gaire. No, si faig així ja sí, no? Joder, ahí sí, cabrón. No s'escolta gaire. També... potser ve el Pau Tallà, però fa segles que no juga. Joder, ahí sí, cabrón. I fer una flexible. No s'escolta gaire. També... potser ve el Pau Tallà. O millor que no vingui. Home. No, com vegis, però digue-li que estic fent Fem stream. una... Sí, fem un reclutamiento i ja està. Home. Tu, para un moment. No, com vegis. Ah, però que l'invites? Fem una... Sí, fem un reclutamiento. Ok. Tu, para un moment. Ves canviant i fico però que l'invites? invitar aquí, hòstia. Sí, tu, tío, puto cliente boguejat de merda, joder, que bien. Hala. Jo he això el volum del LOL, tio. Ah, aquest es veu, què? Es veu, què? Invita, perquè l'acabo d'invitar. A veure, o potser no. Ei! Hola? Ara em sentiu? Ah, vale, sí. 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 I em sento a mi mateix. Que bé. Per cert, està streamejant, espero que no t'importi. Algú li passa alguna raro amb el micro, eh? A mi, se'm sent bé a mi o no? Sí. El meu és impossible, el meu va de puta mare.
La gent sent el que estem dient. Òbviament. Suposo. Vale. Pots dir pene i així li manegen una mica el canal, però bueno. Hi ha un dia que al final me'l venien segur. De l'Aleix parlant de merdes, de drogues i de Hitler i de... És que hi ha un dia que al final me'l venien. O sigui, sort... La sort és que no em veu ni Déu. Saps? Per això no em venien. Bueno, Però 156 persones, Uf. No burro, però Hola! això són visualitzacions totals. Quantes mira, persones ens estan veient ara? Ara 0, suposo. 3. Ens estan Sí, veient 3? Sí. Bueno, potser un sóc jo. Jo no estic, allà. O sigui, jo no conto perquè l'he tret, perquè jo ho miro des Vale, del jo programa ara de acabo l'estream. d'entrar. Com a comparteixem el link, porfa. No sé com es comparteix el link d'això, tio. És al Twitch. Joder, copies el link, tio, i l'envies. I on cony està el link? Jo tinc l'aplicació. Estàs des del mòbil. Descarregat. Pues tu, No, amb tu allà te'n vas al meu Instagram i li fas clic, tio. Ho tinc a la bio. Ho has penjat a l'Insta. Bé. Que fino. Tu, què cony li passa al volum del LOL? Està altíssim. Pues ho baixes, Pau. Baixeu. Ja. Però és que tinc les opcions que estan a 5 de volum i tinc això altíssim, tio, el mezclador de volumen. Ara el baixo i ja està. Em pillaré Lux, no sé. Ai. Hòstia, Quina tos. què tenim? Puc jugar a Twitch, tia. Vaig jugar a Twitch. A veure, jo no faré molt aquesta partida, vale? Que estic jugant campions que mai jugo perquè així puc aconseguir cofres. Jo jugaré... Kaisa com està ara mateix? Kai'Sa està guai. És un dels millors carris del joc. Vinga, va. Abans se la feia full AP, anaves Kai'Sa de carry full AP. Correcte. Hòstia, tu, que se m'ha trencat els cascos. Me cago en la hòstia. Toma. Joder, un Yasuo amb Lux, té pinta que no, que em piquejo. Què li fa counter a Yasuo? Hòsties! Que martes, que t'estic veient. Uau. Saluda. Algun counter de Yasuo? Hola. No. Casadin. Casa. Tens raó, no dec tindre cofre en casa. Vinga. Bueno. Hola, gent que ens està veient. Bueno, 2 persones, però bueno. Jo estic mirant, Que no, que hi ha 3, tio. Que un és el Josep, joder. 3. On està el Josep? Sí, abans estava, no sé si s'haurà pirat. Josep, puto. Li vaig a dir alguna per al xat. Puta, em banegen si dic alguna dolent. No, et baneo jo, que és diferent. És que gilipolles. Em pillo jo que sé, això i... 3 Gin... Bueno. Pai. Estic xutant molt durament les runes, però bueno, em fa pal mirar-ho per internet. Vale. Jo és que he fet els deures i ho he fet abans. M'encanta tenir 5 icones. No, potser jo ara puc. Pescado medio. Ah, no. Sí, pescado medio. O sigui que és top. Joder, tio. Prefereixo més el Yasuo. Si da igual, també li fas counter al pescado. Igual. Jo crec que el pescado fa counter a tots, o sigui. Però... No. La pregunta és, puc banear des d'aquí? No, vaja. Casa millor amb TP, no? Per el que he vist. Sí, sí. Contra Fi tampoc pots jugar Maxau. Total, com no crec que guanyi contra el Fizz. Amb Ignite no es juga a casa. Vale. It's a dangerous addiction. Com em pots donar follow? Que surt un monyegot, de la pantalla. Tenerife. Però com? Follow, ja et segueixo, tio. És en el cor, no, aquest? Sí. Pues ja et segueixo, hombre. Pan Papucoma. Què cony? Què cony és el M... No, M4? És el Josep. Ah, és el Josep. Sí. Ah. Que rico.
Vale, ara que he començat la partida us ho diré. Fa com 3 mesos que no jugues. No, que 3 mesos. Un punyau que no jugo, no me'n recordo ni com es juga. Però bueno. No vas a de carry? Ah, no, vale. Martes va en Twitch, però de jungla. Ok. Tu, jo, tia, que pesat de fer hosting amb un viewer. Ets que de support maestria 7. Fuà. Follem el car. Follem el car. Això sí, I el meu- perdona. És que no porto samarreta, llavors jugaré millor. Nada. Que no té l'skill ara. Martos, tu també t'has de treure la samarreta, guapo. Collons. Striptease Martos. En el seu dia es podia streamear sense camiseta. I crec que després van canviar les normes. Però en el seu dia es Es podia. podia streamejar, com? Sense camiseta. Què dius? Bueno, Sí. jo he vist que un dels streams més vistos ha sigut una tia com maquillant-se Mm? tot el cos Sí. i llavors semblava que portés un traje raro i estava mig despullada la tia. O sigui, és dels més vistos que hi ha. Tu, que da igual. Twitch, tías y tetas, tío. Es que da igual. Tens raó. Tu, Martos, tens 3 pezones. Tu tens més oportunitats. Ja està. Trata la LOL. samarreta. LOL. Hòstia, he de buscar com es diu pezón en anglès. Nipple, no? Nipple, Sí, hombre. nipple, eso. I forma una conta que es digui The Three Nipple Guy. I ja està. I ser top huevo, només pel nom. Jo ho veig, Uau, tio. Han canviat el ratolí del LOL, que fino! El pots canviar. A mi no m'agrada gens. Pots fer que l'antic. Jo jugo crec que vaig amb jo jugo amb la manita. Com es fa per ficar el nou? Escape, vas a vídeo, crec, i em fica cursor al de legado. O a l'altre. Pots escollir. Vale, Aquest, ara ho miro. Està tot pedacino, aquest. Però hi haurà un moment que faran com amb el client, que obligaran a jugar amb aquell mouse. Perquè a mi m'ha agradat la manita, tio. Està tot pedacino el cursor aquest. Tu, com sempre, el LOL... Salvo-lo. Puta, no puc baixar el volum. Ara, hòsties. Na. Hola, qui parla? Kane. És... Que no sí, deixa. perquè hem fet una nova temàtica, que és com Los Guardianes de la Galàxia. Que no t'ho inventis, Pau. Sí, hem fet una És nova temàtica de skins, Odissea. tio. Bueno, tio, no sé el nom. És una nova temàtica. Igual, Un conyassà, no trobo la ratolí, da igual, me la xupa. Qui li puja a caixar primer, la E o la Q? La R, Tio. home. La R? Vale. No, la passiva. Ah, la passiva. Vale, Juego, vale. deu estar aquí. Tete. Com es fan els emoticonos aquests? Amb la T, tio. Mira, jo tinc un ximpanzé egoista, amb un cafè. Jo tinc... Ah... Tinc el Draven. Tinc això. I això. I ja està. Ja m'està pagant el pesao. Fora d'aquí, bitxo. No és els que porto equipats, sinó que no tinc més. Dios, que finos que estan els súbditos. Però per què està pillant a l'Agra? És una mica... Però que encara tu, com? Sí, així m'agrada. Sí. El Fizz està bastant agressiu, o sigui... No, espera. Ara, entra. Mira, que Entra. S'ha gastat el flash. Oh, les bones hòsties que pegues, He pagat un minion, un bàsic, però no, da igual. Ja, no s'ha notat, tranquil. Tu, però has fet un colló de danyo, Una mica. Ah. Per 2 minions. Bueno, per 2 minions me'n vaig a FK. Ja no val la pena la partida. Estaré justo a sus narices. Dos.
Sí, ara que penso amb la R puc dodgear la seva R. Hola, Graves. Voy. Bueno, no que tinc... va, sí. no tinc- Ni m'ha pagat, o sigui... Jo és que es mor al top. No. Buah, tindré línia. Flipant, estic farmejant molt bé. Té. Los desagües llevan a la un poco verde. Vaya cono, el pobre, tio. Nice. I cuida com a... Tenen bé aquest? Sí, ja l'he vist. Ara, jo crec que el matem, Estàs aquí? Sí. Ah, a Baitea'l. veure si li baiteixo una mica. Baitea'l. Sí, i tinc flash per si de cas. Hasta lo... Bé. Nice, buenísimo. Van a tener más agujeros que mi queso favorito. Buenísima, tío. Pues compraré espadón, tío. Sí, Aniré pero- a Agra. A ver qué pasa. Té, què està passant? Brillante. Qué asco. Què feia el Blitz allà? Rebent hòsties de... No, Tots els què està cantos. passat? Quin és la ultimate del tio aquell o algun atac? D'aquí. Ah, el Pike! Ah, aquest és nou. A l'ulti, la X aquella, es tira en plan... O sea, t'has d'imaginar una X tirant oxina a Darius, però una X en el terra. I a sobre si mata... Sí, amb a el partir reset. d'un catxo de vida, doncs el mata sí o sí. No, no sé d'això. Hi ha hagut com uns taurons a sota i llavors... No sé Ah, què això és era. la seva W, que es fa invisible, i llavors, pues, et pega una mica. No, va més ràpid i es fa invisible, i ja està. Ah. I ell té una passiva, tu saps que quan el pegues té vida gris? Sí. Pues aquesta passiva fa que quan no tens visió d'ell, pues aquesta vida gris se la cura. O una part, no me'n recordo. Crec que tota. Llavors, clar, si té vida gris d'aquesta i es fica en tiburon, que perds visió d'ell, pues ja està. Intentas impresionar. Lo tendrás No, mierda. yo mismo. Se roerá a los Té, els minions. Bueno, però sí. Dios, m'estic peleant amb farm, el Jin. Hòstia, ja tinc el pesadete aquí. Vinga, va, adeu. Tit! M'he cagat. Ha Merda, passat. TR. Están planeando algo. Lo sé. Pot ser. Un poco verde. No, encara no. No està sol ara. Va, Blitzcrank, ves? Puc tornar a venir, com m'ha tingut. Ara. Estic bé, però bueno, sí, bé. Sí. La Estarà bot. bastant mort. Vale. Però està molt pussy ara. Hòstia, has de venir, com... Voy. Vas cap a bon, vale. Merda. Està pujant el KF del nou. Jin. La capes, no? Vale, va. Nice. Bé. Té. Per què no em funciona? I tinc TP encara. Compartir. Sorry, Vale, no puc tío. moure.
No me l'esperava, aquest tio allà. Ja, no passa res, no passa res. No sé per què no puc picar guardians. Com es ficaven els guardians? Joder, amb la tecla, però tu no els tens. O vols dir guard normal? Sí, el... Amb el 4, guard hombre. No, però jo tenia una altra tecla. Pues mira-ho. Pues no sé, és cosa teva. Ja, és que em fica... Puta, em fica una cosa, però és que no... Pues ho canvies, tio, però no fas la merda que has fet, tio. És que el Blitzcrank no sé què ha fet. No, pavo, t'has mort tu sol. Estaven allà, he anat i el tio ha fet un... Ah, adéu, hasta luego. Podria haver estonejat el Jhin perfectament. I m'acaba de tirar la R. Està fent cobos, estan fent cobos. He vingut el Graves, que no l'he vist, perquè no he pogut ficar el Guardian. Molt bé, tio. Perquè és gilipolles, tio, però és que el Blitzcrank, tio, m'havia tret el kill d'una manera impressionant. Joder, ya tengo el pesado aquí, tío. Voy. Hala, no, ya está, ya está. Bueno, m'han vist, Terra, ja m'han m'ha vist. flash. Jo també, volen pelea. Voleu pelea? Entra. Tu què fas aquí? Atentat. Te la deixo. Oh, gràcies. ¿Cómo puedes apuntar con tanta luz? El oxígeno es como el mo, pero más rico. Calma, per Thor. Merda, he perdut el gran. Barreta. Potser no, sí. Tio, però se'm tira l'altre banda. Aquí arriba el aire no sabe a nada. Potser us rumeixo una mica. Us estic anant. Quiteu. Quédatela. Merci. Coma, medio. Buah. A ver, bicho, fuera de aquí, guapo. Fuck. Ah, vine ara, va. Coma, mata'l. Cony fa aquest aquí? Puto mana. Joder, que se m'escapa. No, un moment. Sí, cabrón, pero que me mata el pescado, es que no... Es que no m'has avisat. Ah, no, sorry. Tu, Blitzcrank, pírate d'aquí. Vaya idiota. I hi ha Drake de foc, el vaig a guardar això abans. I can go AFK. Com va el Galio 031. És que en un moment que si em defenso suficient parteixo les teamfight. És que és la gràcia del Twitch, tio. El que passa és que no tenim un equip que em pugui defendre gaire. Home, si el Galio es fes tanque. S'està ara fent una... barra de sedat. Tete. Però és que si el pavo es suïcida tota l'estona...
Graves aquí, Oh. Maravillosa jugada. Joder. No, tío. Matem mid, com? Sí, sí. Tira, tira. Va, espera. S'ha quedat PR. El óxido es como el moho, El Blitzcrank. un poco verde. Estan fent el Drake. No, ja se l'han fet, és diferent. Hòstia, Cuidado, tio, cuidado estan aquí, empanadíssim. Ja. Estan baixant a baix. Pues no, estan pujant. Aquí està el cantoquet. No, s'ha desaparegut. Cura el Yasuo, Ja. Li acabo de tirar una Em faig el tonto i així es queda més estona, vale. Ok. Vinga. Una cosa, hi ha un objecte ara que és com una espada del Yasuo. La katana. Què és eso? És un objecte nou. Si no es mor el mato, tu tranqui. Mata'l, està free. Cuidado amb la pinya. Tranqui. Chill. El Yasuo aquest, Galio, tio, no pots romejar o alguna cosa? Almenys ha estat com mitja hora ja i no... Ja. Sí. Que cabron. Wow. Uah, té pinta que em pillo unes botes d'armadura, Graves. Ja. Boníssima. Esto. Torre, va, torre. No te apures. La merda, tio, és que tindré el puto pescar a sobre 24/7, tio. Ja. Però bueno. Però està bastant merdós el pobre, o sigui... Sí, però és que... No, ja, Sí, però em mata si igual, da igual. Tu et mata igualment. Multea, Sí. t'està baixant el Yasuo por ahí. Està pesado, ja som en línia i també tinc el Pike aquí. Si el Vixcam no sembla a la puta, el gilipolles. Cuidado, com? Ja. Per cert, es veu que amb el peix, amb la ulti del Fizz també em pot ultear el d'esto. El Yasuo. Ultimate. Clar, perquè t'aixeca. Ja, no sabia que m'aixecava. Per darrere, saps? La banat... Estic arribant. Ha fallat la ulti. Joder, i està el Graves allà, als arbustos. Rebenteu el pez. Va, merda, ulti he tirat. Tens R? L'he tirat ja. Ah, no, li deia el Pau. Ah. S'acaba de flashear. Està el Blitz aquí, o sigui... Està mortíssim. I s'ha flasheat. Nice. Medio, tio, perquè hem regalat mig. Però és que hem matat el puto Graves. Això és worth per sobre de tot. Ellos son Puto Graves. Estic fent stream. No, però igualment et deixaré, hombre. No sé, quan tu comencis a veure pel·lis, doncs et deixo. O vols que et deixi abans? Una hora més o menys. Són les 5:43, a les 7:30 et deixo, vinga. Sí, Mira, mitja. cuidado el Yasuo. Dona per acabar aquesta partida i fer una altra. 7 en punt. Pues t'obligo, que ets una dona de merda.
Ah, no, machisme. Tu, Twitch. com a, joder. És que... Però que és el meu germà, no és una dona. Sí, vale? no, però és el meu stream. Corre, corre, que aquest es motiva. Oh, Entra, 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 entra. Tete. voy, hòstia. Bona. Per què t'ha encaixat, jo, en aquesta fight? No sé. ¿Qué es compartir? Barón, Nacho. Hòstia, l'Heraldo encara. Això que és puta pelea. És Heraldo. Que també està... Pues va. Els dos És que no, en realitat, no ens l'hauríem de fer. Però bueno. Per què? Perquè no tenim visió. Us esteu fent barón, ara? Què dius? No, Heraldo. Ah, vale. Bueno, jo vaig ajudar-vos per si cas. L'acabem o què? Va. O sigui, cuidado que està el Pike aquí amb el ganxo. Bot, eh? Tinc TP, ara vaig, vale? Us deixo. No, protegiu-me de... Vale. Tete. Continua. Joder, em peta la puta cara. És que quan va el Yasuo 6-5 no m'estranya, tio. Putos Yasuos. Si té 6 kills és com si tingués ja 12, tio. És que puto asco. Algú bé, tio. Ens estan petant tota la línia. No sabia que anava tan fideixat. Tu no l'has matat? No, que va 6-5 el cabron, tio. Joder. M'ha ulteat i ja està mortíssim. Sí, bé, és que jo tampoc el puc matar. Ja, però no sé, tio. Puto asco de campió. No pot ser, això. Lo que es tuyo es mío. He pujar el bot. Sí, plora, però després què, Què? Però el bot està així. ¿En qué me he metido? Tu, Galia, tio. Hola, Yasuo. On està? Al mig. Tenim l'Heraldo, no? Sí. Bueno, vens? Joder, tio. M'acaba de patar la puto escrot. Creeps aquí. Ultea el cabrón, o sigui... Oh, acaba d'ultear i l'ha fallat. Jo no puc lluitar, o sigui... Què va? No sé per què m'apropo, tio. Vinga, bona. La bona skill. Quadra. Where is my fucking penta? Bona. Aprecia el olor. Quédate quieto, que tengo los ojos a los tuyos. Estaba escondido. Millona per escut. Astrologo. Puteta, Però un Zoni és ja de següent, o sigui... El puto Yasuo està d'or, Cuidado, tallar. Tira per atrás. Ja, m'estic tirant. Allà me'l vaig contra el gilipollet aquest. Deixa mal, Uah, estic super a peu. Quasi me'l robat. El bitx l'ha robat. No, quasi. Estic Se li tan... veia les Vaig a mans, base, tio. vaig a base. Es va encaixar molt. Merda, tio, No, Blitz, però el no és Yasuo sortir. està fent puixató a bot, un altre cop. És olla, som bot. Necessitem 2 mínim per parar-lo. I tot i així potser no el parem. Home, si l'aconsegueixes... El... Kassadin estonejava o no? No. No. Esto no huele a... Amb un stun el podem rebentar ràpid. No, i a més sóc un banc com Kassadin, tampoc... Cuidado estàs molt aquí. bé. Ah, però si això et té pegado, Tu, el Yasuo és darrere teu. Pau, tio. Tete! Eso ya. Oh, els dodges aquí.
A casa No, d'Otgi, no no. estàs comptant... Ah, merda, ja està. Oh, és que la E s'estava carregant. Em quedo sense heraldo. És que l'he Aquesta de torre tirar. està perduda, Tira'l, tira'l. Aquí mateix, o ves a una altra línia. Bueno, pues res. Mira els minions de bot, també. Ja, sí. ja, és el que estic anant a fer. Da igual, sí. No us pagueu, putos. Oh, quasi matem el Yasuo, tio. Què feu? Tombats al cap. Mates. Bona. És que està. Hola, Dios, lo que pega la R! La R pega? Quantes has tirat? 3, Sí, 4. 4. Normal. Però que la R fa daño. Clar. Ara Jo m'entero. un dia vaig a casa. S'ha quedat un hit, el carry. Pues al final l'Heraldo ha estat guai, Sigue, coma, sigue. Ulti. Oh! Ah, que asco! Guillem, corre! Jo quan No, tio, que asco! És que perquè sóc malíssim en Kassadin, que si no l'hagués matat. Jo no entro allà. Todos los desagües llegan a la cloaca. Dejo Lucas. Està graciós, això. Pues, Estan a Nashor, estan a Nashor. Algú bé, Sí, vinga. Sí, jo vaig, Dale con la motol. La pilla, ha pillat algo. Se l'ha marcat d'una manera el Blitzcrank. Pillant-se el kill. Dos. Aquí hi ha gent perillosa. Aquestes que t'apunyalen. Merda, merda. Adeu, no t'estimo jo. Jo no t'estimo. Joder, Que bona Pau. peta, tio. Media, Pau. Mi? Sí. No, però per què et dispaten aquests? Sí, de mentre que es distreguin amb tot, però bueno. Sí, és un poca pega. Que la guanyem, Pau. Ara seria bo que s'escapés, tio. Ja està, GG. No, GG no, perquè surten, però... Sí, hombre, que no es GG. Mira con GG. Nice, Em tepeo. nice, ja està, GG. Que bona. Tio, m'he quedat amb les ganes del penta, tio. Pues ha sortit bé la Twitch, loco. Hasta el risas, joder. Ja és. Des de minut 3 foties unes hòsties. Ja és. Veure les estadístiques, tio. 5.50. Veure les stats, tio. Ha sigut un molt bon game, tio. Bueno, estate ahí, ja me'n vaig, Ok. Així bé, tio. Igualment. Vinga, Vagi. ciao. Vinga, adeu. Adéu. Oh, cofre, que bé. M'has regalat el cofre, gràcies. GG. Vaya, el millor està en directe. Ja és que normal, tio. No t'enviues per culpa del millor, ara. Si és que... però... Joder, el game ha estat bé, A veure com donaran un cofre. Tio, mitja hora per carregar aquesta merda, tio. Pues no me'n vaig perquè el LOL no em carga. Ah, no tinc... S. 15-1, tio. He quedat, no està mal. Ah, la tete, que m'he tret. Bueno. Li he de fer cap S, si no hagués sortit por ahí. Tio, A+. 17 cada daño. Casi. Tú. Que 17, m'han donat un cofre. 17 cada daño a campeones. What the fuck. LOL. LOL. Bueno, pues nada. Pues fem un altre, no?
Vinga, però un moment, ara jugo... No sé què vull jugar, tio. Un punt de jungla, però... O no, jugo a Calimit, vinga. Ara ja quasi no es banea, tio. Ja, per això aprofito. És al principi. Quan la treuen nova, doncs tothom va banejar, perquè està més rota, clar. Clar, tio. That game. És que has patat d'una manera, tio. I per què no jugo, tio? Que si no, no estaria a bronze, tio. És que no jugo rankeds, tio. És un avorriment. Jo És que a la mínima... És que et mors, tio, i et foten el flam de la vida. Saps? Et deuen de... Joder, que se't flamegen, tio. És que jo, sobre, ara que estic jugant com el culo de les rankeds, tio, no sé què cony em passa. Buah, els flameus que cal. Tio, o sigui, jo em És vaig que, clar, fotre et un... flamegen tant que al final t'acabes suïcidant, tio. I dius, vinga, va, per putejar-nos. Vaig jugar ahir un m'és igual game perdre. amb la Carla. I vaig jugar a Morgana Jungla. I no vaig fedear, però no va sortir gaire bé, saps? Però de Morgana Jungla durant un temps està molt bé, eh? Que sí, però ara segueix farmeant bé, però eres una Morgana a la jungla, tio, saps? Que t'has de fotre un parell de kills en early, tio, si no estàs en la merda. Ja. Però pot funcionar igualment. Oh, em menciones i tot a l'stream. Que bé. A Instagram. O no sé, a l'Instagram. Què on és la Leblanc, tio? És que em dona tant d'asco la Que... Leblanc. O sigui, té un puto daño que fa por. No sé què jugar, tio. Juga a Nibia Jungla, tio. Què jugues a Cali? Jugo Twisted Fate. El Twisted pot jungla. Veuré. N'hi ha dos versions del Twisted. Jungla. Jo sé que se'l pot fer de carry, però jungla no Sí. havia vist. No sé pillar-me. És que no, això no. No sé, però et sento fatalíssim. Estàs parlant? No. Ah, vale. Que abans et passava el micro, que estaves una estona parlant, no et sentia i no sabia si estàs callat o parlant. Ah, no, però era perquè el micro estava en la merda. O sigui, pensava que em tocava ganejar. Vicar Support. Que rico. Sí, té pinta, eh? O potser és Thick Support, que abans es portava i no sé si ara és viable. No, es jugava de carro. Tens raó, era fixa de carry, tens raó. Hem de picar jungler i tot. En teoria. A veure, que pot ser Vigar top tranquil·lament. Soy un pavo que ha jugat a Nibia Jungla, saps? Ah, jo he vist Veigar top amb garres de l'immort... No, era... Es diu Top i així, jungla, no? sí. Hòstia, Kane. Kane, uf. Bueno. Tu, estate pendent que level 2 et gank. Ok. Se l'aniran quemar, o sigui, serà kill quasi assegurado. Renekton contra... Amb Prender contra Rumble, no sé jo. És que el Renekton té molt bon early, però el Rumble... No sé jo, O sigui, es pot escapar easy. Se la pot fer molt fàcil. Bueno, jo què sé, tio. Si li surt bé és una bèstia, aquell tio. Ja et dic, Rumble contra un melee, tio. El que vulguis. Si li fas un fill directament. A veure, per jugar pics així, tio, al final em sortirà una malament, quedaré 0-15 o alguna així, saps? Oh, merda, no he canviat la... Però
Que sàpigues que ets boníssim i totes aquestes coses, i que tens 3 pezones, o sigui, treu-te la samarreta ja i Lol. remuntaràs. Què? What the fuck? Què O passa? sea, X Carry? Amb Vayne? Amb teleport? Veigar Meat? Amb Dark Harvest? Veigar amb cosecha oscura? Ah, no, espera. Vayne top, Rumble support, Veigar medio, caient a la O jungla. és Rumble Meat, potser, perquè jo mai l'he vist a support. I Meat tampoc, però bueno. Pot ser Rumble medio, tranquil·lament, és És que veritat. el Veigar va amb Dark Harvest. O sigui, what? Però que la Què Vayne amb és top això? segur, que la Vayne és top segur. Pues encara ho té pitjor el Ja. Renekton. What Però the... què coi, no ho entenc. Bueno, el René pilla la Vayne i la destrossa, Però clar, la Sí, Vayne però, té la però que té el gap closer en el dash, o sigui, no arriba. Ja, no per arriba. això. T'has d'anar apropant a lo sneaky, sense que es doni compte. Vas flashar Ja, i W, després ja et tira la E i tu fas doble E. Saps? Mm. O algo així, tio. Tu, perquè hi ha gent que ja es maestria, o sea, Honor 5 i jo no. Jo sóc Honor 5. Ets Honor 5, en sèrio? Sí. Jo no, tio. Des de fa 2 dies. Jo soc 4 tercera gema, tio. Pues jo realment al 4 l'he pujat folladíssim i mira que he jugat menys. Pues jo, tio, porto la de 10, tio. Jo vaig a veure- tardar la de 10 amb l'Honor 3, tio. No sé. Que m'és igual, no? Però... Jo què sé, tio. Sí, no, ja està, tio. realment mola pujar perquè et dona els cofrecitos, tio. Però Mola. ja que està, tio, jo lo quiero, saps? No, això vol dir que en una setmana o així o 2 ja ho tinc. Perquè com va per O oleades... menys. El Tene i jo pugem sempre el mateix dia. Sempre. Si ha anat igual aquesta temporada, igual que jo... Bueno, és que ja he jugat bastant menys, no sé si anirà... Bueno, però és que l'altra temporada pujam igual, el mateix dia. Estàvem en la mateixa oleada, saps? En plan, venga, pa dentro. Soc molt professional contestant al WhatsApp. Contestant al... Al WhatsApp, Per què? perquè en stream. Ah, hòstia. L'Heraldo random que he tirat, que al final ha servit d'algú, tio. Ha sigut molt random, molt útil, Ha sigut molt El random. tires a la segona torre de la nostra De la mid. nostra nit, tio. I me'n vaig a limpiar una oleada, torno i està ja arribant. I jo, vale. No, i ha patat la segona torre de la mita De enemiga, la tio, que nit, trist. sí, tio. Això sí, jo em vaig donar compte que si no tires l'Heraldo i passa el temps, pues et El desapareix, perds, ja, tio. No, però... Sí, sí, jo em vaig cagar en la puta, tio. Em vaig entrar en arranque. La flameada que em va caure, En tio. sèrio? Sí, perquè jo me'n recordi, abans es tirava automàticament, tio. No sé. No. Què dius, Pues tio? a mi no, T'has fumat alguna molt gran, eh? o no sé, a mi algun dia se'm va tirar automàtic o vaig equivocar-me, però quan no quedava res se'm va tirar. I llavors jo pensava que se'm tirava, llavors em vaig confiar i dic, bueno, ja se'm tirarà que estic caminant per aquí i el vaig perdre, tio. Contra què em toca? És que no sé, jo em pillo un escudito de Doran. Jo diria que això és així. Però, bueno. Bueno, no, és que abans de carrer jugava amb teleport. Jo què sé, tio. Tens raó, abans és que abans es jugava amb però crec que el teleport. van nerfejar. Han nerfejat el TP i ja no és útil. Només amb tios que siguin coreanos. No ho sé. No estic gaire posat en el meta dels carris ara mateix. M'hauria de posar, tio, la maestria que hi ha del 10% d'enviamiento de gratis. Muy bon. Has vist la meva skin, tio? Que ets el...
La de... És la nova? No, ah, tio. no, és la de Fantasma. Aquesta és guapíssima, és de les meves preferides, de disseny, allà. Però com no jugo a Twisted, pues mira. Pues al final tinc Rumblemite, això és molt random. What? Jo soc melee, que rico. Ven aquí, que te pego. Ja està, està mort. Tinc menys No, 2 d'atac no. speed. Sí, sí, nice, boníssima. Soc boníssim, Vens aquí, és que potser em mata el Kane, tranquil·lament. Espera que netegi Wave. Nah, no Has crec que començat de vingui. mentres? No t'impotis, no, crec que no me'l faig. Estic anant, estic anant. Tu corre com una puta i estoneja. A que me'l tanqueu així... Mira. Espero que després em facis Si li bona pegues una manada, mica, que si ja. no- Ja està, sí, ja està. Merci. Va 0-2, o sea, porta 2-6 al Kane, ja, tio. Què dius? Sí, Veigar ha perquè matat a dos? el Veigar s'ha fet doble bot. Joder. No sé què passa, però la meva botlane sempre comença fatalíssim. Encantador, seguro. Bueno, i si jugués jo a la botlane... Pues encara Sempre aniria la pitjor, bot però l'empedea com a... És que és així, tio, no sé què cony passa. Quan peguis sí... És que no cal ni el 6, tio. És que puc venir a gankear-te. Es mi día de suerte. Però és que soc level 2, s'han pillat el 3, tio. Veo rojo. Vaig a guardar. O sigui, té pinta que era ben grom. N'hi ha un Kane furioso per aquí, com a... Vens? Hòstia, Ven? vol puta pelea, m'han dit. Sí, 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 sí. Joder, y fallo, tío. Entra, entra. Venga, venga, venga. ¡Ah, qué asco! No, el volia matar, tio, almenys. Que asco. Fatalíssim ho he fet aquí, Me cago en la puta. M'he quedat sense energia, encara no la sé controlar. S'ha quedat un hit, em mat. Venga, René. Is Reneg, nice. Nice, joder. Sé que està malament que em puixi la W. Que em vull pujar la W, tio. T'estic robant una mica Amb de la farm. jungla, no sé. Què? Tu, cabron. Deixa-ho així, que era vinc. Bueno, pues no, ja vaig 0-0-2. Not bad. Saps que de normal quan vas a la jungla et surt lo de... En plan, una pàgina de jungla amb qualsevol champ. Joder. Pues amb Twisted Fate no et surt. I al final em mates, com a... Hauries d'haver No sé. tirat... Oh, sí. Hòstia! Cuidado, Uf, ja. Uf. Cuidado el Kane, cuidado el Mini mata Kane. aquí. Cuidado el Kane. On està? No, que cuidado. Ah, ja. Que guardejar una miqueta i ja està. Si tinc que i a sobre tinc que mar ara, o sigui... Si se'm fica farruco aquí. Nice. Et puixarà la línia segur, tirarà escopellames. Ja estic venint. Sí, està tirant la llama. Estic venint. I ara m'estic curant aquí tot guapo. Està. Ves que et vaquees, vine aquí. Vale. El Cain està allà, Ja. Entres? Venga.
No arribo. Vale. Necesito help per aquí, Sí, sí, sí. Però un moment. Uah, és que no tinc R. Ell té R. Vale. Què va? Corre, corre, corre. Vale, ni SS Estem morts, ni res. Ja, merda. Va en sèrio, tio? Va en sèrio? Molt trist, tio, molt trist, lo d'aquesta bola. Va en sèrio, Pau? És que és flipa. O sea, el Kane l'he vist, tio, Romeo, però és que l'altre ja no. És que... Ara necessito help aquí perquè segur m'han guardiat i tinc cal blue. Ja, però jo tinc Intenta les puxar-la, si polles pot. aquí. Intenta puxar-la. Sí, o me l'intento carregar. Ara tinc R, com se m'apropi me'l cargo, o sigui... Repartimos. És que ho he dit. Estic anant, no, t'he dit que ara venia, joder. Sí, però com que ja estava ella, ja. Ah, que també està el Veigar, tio, què cony. Hòstia, si la botlane està fent alguna cosa. Cuidado el Veigar. Pues me la quedo jo, merda. Ya me encargo. Mata. Merda, que trist, Volia d'assistència i no podia passar. Ajudem en el blue, no em sigueu cabrons. Calculemos. Hi ha un Drake de foc, només t'ho dic. Home, sóc un twister. Todo está en las cartas. Advance està Sí. puxant molt durament. Sí, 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 sí. En 10 segons tinc que espera't un moment. Vale. Vale, 6, 5, 4, 3... Té visió, crec. Està guarded, sí. Correcte. Sí, té visió. Però el que no d'això és que puc entrar amb ulti. Vens? Em tiro ulti, Espera, espera. 3, 2, 1, ja. Vale. El Kane. Oh, tio, no em fotis. Bueno, està bé. No, estic mort. Puto Kane. Si arribo a pillar d'això groc, el matava. Va Kane Sí, Blue, li has tirat la bardella en aquell moment. No, bueno, és Sí, que... va Kane Blue. Sí, he pillat la barnea perquè m'he flashat a matar l'altre. I no l'he matat amb la carta, Va Kane Blue, així que encara podem guanyar. Encantador, seguro. Però tan inútil és el Blue. És bastant dolent. Per exemple, el Renekton, si es buildea una mica d'armor, no el mata. No hi ha, contra tanques El Lucian sí que l'instaquelarà. A mi probablement també m'instaquelé, però... Però que, jo El què puto sé. Minion Blow. M'ha robat això un altre cop. Escoge. Tu, vaig a guardejar el drac aquest. Vale. Soy único en mi especie. O ens el fem? Bueno... No, que va. Fuiste fet. És que he vist a la... a la Golden Està el Kane. batejant, Vine per aquí, però no vine per aquí. Bueno, ara ja està. Entra. Ja està, té quemar. Ah, bueno, quin quemar més útil. Sí, sorry. No, da igual, pensava que s'anava a flashear i per això l'he tirat. S'ha mort del top, així que el Kane baixa.
Bona, bona. Ens fem el Drake. Que aquesta torre cunde, però és que el Drake de foc... És que jo em prevejo la torre. Pots romear amb mi, llavors. Sí. Anem o què? Però, cabron, acaba de pujar la línia. La suda, tio, que encara vindrà el Cain aquest de merda. Però si l'hem matat. Bueno, ja reaparegut. Tinc ulti en 10. I jo ja tinc ulti. És que no, jo no el faria, tio. Ja, és que... Tenen ara missió mateix aquí, està pots treure-ho? Estan diviant aquí. Merda. Igual, Segueixen amb visió. que estan diviant. No, pues jo vaig, tio. Si hi ha kills... Aquí està el Cain aquest de merda. Corre. El matem, Cain. gira't. Dios! Gira't. No aguanta, que no. Ja t'he dit que és inútil, tio, el Kayn Red. O sigui, el Blue. O sigui, m'ha tret com quasi mitja vida d'una habilitat, però és que el Sí, tio no aguanta. però que ja està, no té res més. Ja. Mira el rumble. Tira. No, ja, sí, em anava a tirar igualment, eh? Tira la torre. És que és Word, tio. Si hagués jugat una altra cosa que hi pavo, encara potser fa alguna cosa, tio, però jugant així, pues no. Hòstia. Es mi día de suerte. Jugant Kayn Blue, tio, és una basura de champ. Saps? I si a sobre no em fa focus a mi, saps? Que et va focusear a tu, és que, vale, l'estuneo, el matem. Punto. Saps? O sigui, que ve la vaina, sona la vaina. Espera. Que no... Merda. Voy. Està aquí. Ah, pues res. S'han anat. Pues... Bot. Aneu amb cuidado. Bot. No hi ha, però per què no? Però anem, me refereixo que anem. Però que jo tinc molt poca vida, o sigui... Quasi mato al... Dic. Tinc R en 15 I jo tinc segons, ulti, no també. podem baixar. Deixa'm tanquejar mi torre al principi, que em tiro la W. Vale. Tu, al mid, loco. Hòstia puta. Ves, tira. Buah, tinc 3.000 de pasta, o sigui... Sí, vine. Sí. No, tio, volia assistència. Pesat. I no l'ha tirat sobre la torre. Ja. Cuestión de suerte. Tu, ens fem el Drake ja, o sigui... Va, pues va. Si estem tots encara. Està guardet, no Soc passa una res. Kali i aquests Drakes em molen. Te guardeixo per si a cas. I Està si el bé, Kayn, doncs li tiro l'ulti. està el Kayn, eh? Sí, Treu-lo tirem per aquí, aquí, treu-lo que aquí. vingui la bot lane. Anem o què? Jo no puc tanquejar molt. Ja està. Bona. Nice. Uf, t'ha jugat, eh? Ja. És que tenia la R. Pues res, ja està, ja no tinc R. Nice. Vale, tinc 4.000 d'oro, ho estic fent fatal això, Lol. però... Bueno, Paquet ja, tio. ja, acabo això i ja està. Has d'anar a medio, com? Con mi especie. Sí, ara aniré corrent amb botes i tot. Encantador. Te la tiré igual. Sí, però... Estic anant, però... Probablement em mati. No tens R, no? No, però... No, què va, tu el pataràs. Ah, no, que tens poca vida també. Bueno, jo suposo que el mates. Jo estic aquí. Bueno, igual, m'ha Merda, sorry, tio. igual, ha tirat... I flash. És de flash R, Ignite, no. En realitat no hauria d'haver anat, però... Dona igual, tio. Sí, tampoc passa res.
Que va el Kane aquí. Està el meu red, com? Pot anar a mirar per aquí? Li pots fer l'1 per 1? Però no Sí, sí. tinc R. Da igual, però l'1 per 1 se'l fas. Si no et pot pagar, te'l fas. Cuidao aquí, eh? Soy un No, fake-chequea el total. El pots matar. Corre. Va, top, com a top. Sí, és Arribes? el que vaig. No arribes. Da igual, la intento matar. Quan va la Vayne? 0-2. 0-2. Sí, crec que la pet. Nice, coma. Nice. Joder, la E aquesta ha sigut de puta potra, o sigui, me l'ha tirat... l'he tirat Para just en nada, quan en m'ha serio tirat soy la E. de potra, en serio. Tu digues skill i ja està. En fem l'Heraldo? Em trec la maestria. un moment, Heraldo, no, com? skill. Uf, Home. O sigui, ens estan veient, però em dona molt igual, que tingui el Kane si vol. ja, jo tinc R, o sigui... No tinc smite, eh? Vaya. Qui el pilla? Bueno, pues el pillo jo. Jo què sé. Sí, mateix. Mínim dona. Tu, si et quedes hasta el Renekton, eh? No, ja, per això, ara puixeu ràpid, a veure. Bueno, ja no estava, però... Buah, és que és free kill top. Venga. Tira'l-lo. Ja, és que està gratuït. Això, bueno. Sí, limpia la wave. Una És que torre... està el rumble a bot, per això és el que estàs dient, saps? No, ja, jo m'he quedat bueno. Patem inhibidor, eh? I el Kane també està a bot, vale. Sí, perquè deixen... Impacta la torre, eh? Ja, per això. Que trist. Paguem alguna cosa? La patem o què? Clar. Que acabem la partida, tio, o què? Que random. Que random. What the fuck? Merda. Jo li estic pagant, però crec que no, eh? Ja, no acabem. Però que random això, Que tio. random tot. Mig nexo, tio, hem tirat. What the fuck? Surt el seu blue. Ah, no. repartimos. Què cony acaba de passar, tio? Que bo. I putament random tot. Pots guardar aquí? Sí. Bueno, passa ahí. S'ho ha farmeat tot, en sèrio? Segon d'això surt el seu... Com? Hi ha algú aquí? Sí. Se queda aquí. Pues tu, red. Piéta'l tu. Mira, te l'esmiteo i tot, i hem de fer un ràpid, tio. Oh, gràcies. Nice. Bot. Què cony acaba... Merda. Què cony acaba de passar? Ah, vale, Que m'he ara tirat entenc ulti. que t'ha- M'he tirat T'has ulti. M'he quedat tot loco, tio, m'he quedat tot loco. Però m'he quedat ulti i just havien tirat R de fix i m'he menjat la R i per això m'he mort. Però bueno, dona Perquè igual. m'he quedat tot loco, tio. A sobre el Caïna estava dins teu i de cop tothom ha desaparegut i m'he quedat, hola? Lol. Torno a tindre 4.000 d'euro, quasi. Com, ai? Per què tens 4.000 d'euros, tio? Jo què sé, tio, em distrai que no torno cap a base. Que rises, tio. O sigui, a veure, que sí que he sigut útil, ¿vale? Però és que està fent molt random la partida, saps? No, en realitat, m'ha sortit bé, el tuit és jungla, tio. De gankear full. Està guai. Tu, és que jo crec que si ens juntem no ens paren, eh? Ja. I és que a més el rumble aquest, no sé jo... Pots que és venir, malíssim, pots el venir. pobre. Estic anant. No, però en serio, rumble mit és viable. Rumble medio, pues suposo. Mira, els dos. Ei.
Veus? I Els es dos. pega, el Rumble. I jo també. I jo també pego. No, tio, joder, he tirat això per tindre la càrrega amb cura i què va. Oh, merda. Mm. Així puc gastar la carta. És que com sap el game que com es tiri es menja carta amarilla? Vale, Estic mort. adeu, La paguem, No, deixa. Vine aquí, Mira. Hijo de puta. Jo t'estimo, guapo. Jo no. Mira, no et devia no sé quants tanqueus a red, doncs ja te l'he tanquejat. Un punyal, Així no havia. No, i crec que t'he fet més tanqueus del que necessitaves, així que mira. Però sí, només aquí te l'he la demanat quan era ja level no sé què. Que no... que estava ahí una mica que No, no... però altres partides, tio, que et devia tanqueus. Ja, però... Oh, i ara Rabadon, tio, com pagava? Quin gustazo. Jo me l'estic fent. No, de fet ja el tinc. I em compro... això. Que així compro... Comença a comprar Morelo, tio. Hòstia, no, per tindre espera. altres. Espera, puc comprar-me... No, això no em compro perquè... Ho fem malament. Compra. Pego quasi 1000 amb la R, està guai. És que tampoc tenen... això, tio. Joder, pues Liandri, tio. I aprofito el cristal que m'he comprat. Què sé. Aprofita. És que m'he comprat... He pensat, vale, em compro varias edades, però anava bé i he dit, vale, vaig volar agro, saps? I doncs clar, m'he quedat amb un cristal d'aquests de vida, tio. I què foto jo ara amb un cristal de vida? Que se'm resetea? Ui. Quasi se'm resetea, tio, el bufo. Que trist. No, que asco el quemar, tio. Vaya R de merda que ha tirat el Veigar. Mm. Nice ulti. No, m'ha smiteat, hijo de puta. M'ha smiteat. Què està fent el Renekton? Però pega-li la vaina. Jo què sé, tio. What? És que l'he vist allà tot. No, m'ha smiteat, que trist. Ens morim. Sí. Que trist. Pots saltar això, com a... O sigui, menys robar-me la jungla, fes el que vulguis. I el blue deixa mal. Jo t'estimo. No, però el blue deixa mal. Vale, vale. Tu, Lucian, vine aquí, vine aquí. Vine aquí. Va, vine. Vine I aquí. els hi faig BM a la base. Saps? El BM, què és? BM és en plan com... tocar els collons, en plan fer xapita i coses d'aquestes. Ah, sí. Saps? Emoticonos... Siempre huyendo. Però jo no sé per què es meteo, tio. És que... Merda, és que m'ho trago tot. Sí, tu tragues tot, com? Bona, bona, bona. Mentre que sigui teu, el que em trago m'és igual. No, no! Com, tio? No! Ya me encargo. Al final quedarà sense canal, de Twitch. Joder, Estic ja ves, veient. en 2 dies, tio. M'agrada crear un altre. I no em ve gaire de gust, la veritat.
Aquesta idea. Són Joder, tío, vaya puta merda. LOL. ¡Ah! No, tío, te he deixat a fuente, qué asco. M'he emocionat. Maten! Da igual. Vale. Em compro la puti aquesta, mira, perquè em surt dels collons. Jo faig el ximpanzé, que em fa gràcia. Fas o ets? Sóc un ximpanzé. I tu Nice. semblaries més... Bueno, ja no ho dic. Madre mía, Que et tanquen el canal. fijo. Pegant el canal segur. Bueno, nice. Bon game, Pues jo tio. ja espero que després el meu germà em pega i em tanca en el sòtano, vale? LOL. Vale. Pues dale, vagi bé. Pues venga, adeu. Venga, chao, chao. Pues dale. És que no, això va tan lent, tio. Joder, com a tio. Vinga, va, adeu. Vinga, ciao. Pues bueno, vaig tancant el directe. Per la nit segurament hi hagi un altre, així que tornaré a streamear. Òbviament. Ja no sé el que dic. Que, bueno, que ale, que fins després. Vinga, ciao.